Benvinguts a aquest segon vídeo on veurem com donar vida als nostres personatges de manera senzilla amb el node Animated Sprite 2D. Partint del personatge que teníem en el vídeo anterior, eliminarem el node Sprite 2D per a canviar-lo per un node Animation Sprite 2D. Una volta creem aquest tipus de node, veurem que tenim un warning. Aquest warning el que ens indica és que aquest tipus de node necessita un sprite frames. Una volta creat les sprite frames, així dins és on podrem crear les nostres diferents animacions. El que no hem tingut en compte de moment és que per a crear les nostres animacions ens fa falta tindre dins dels nostres recursos els frames que anem a utilitzar per a les nostres animacions. El que fem simplement és arrastrar les 4 imatges que contenen els frames del moviment i anirem afegint-les una per una a cadascun dels moviments. Per exemple, si estem fent el moviment de caminar de front, agafarem la imatge de caminar de front i li diem que tenim 2 frames verticals i 2 frames horitzontals. Aleshores, d'aquesta manera ens fa la divisió B i podem veure que tenim 4 imatges. Podem anar seleccionant les diferents imatges, donant en compte de seleccionar-les en l'ordre correcte per a que doni aquesta sensació de caminar. Com ens passa una cosa similar al vídeo anterior que és massa gran, tenim que buscar la propietat transform i fer-lo més menut. Per exemple, ficar-lo al 0,2 o al 0,3. Aquest procés que hem fet per a caminar cap avant el repetirem 3 voltes més per a caminar avant, darrere, esquerra i dreta. Una volta tenim creades totes les animacions, al caràcter body 2D li afegirem un script on salta en el botó de script i l'emmagatzemarem en la carpeta scripts. Ara estem en l'editor de codi i el que farem és escriure el codi que correspon per a que aquest personatge es manegi de forma aleatòria per la pantalla. El primer que farem serà definir una variable speed que ens indicarà la velocitat del nostre personatge i la definim amb el add export perquè així la tenim salvada en les propietats i podem editar-la des de l'inspector en qualsevol moment. Després definim la variable movement direction, que és un vector 2D en 2 dimensions, a priori amb tots els valors a 0, per a indicar en quina direcció volem que es manegi el nostre personatge. La funció ready, de moment anem simplement a definir-la i deixar-la buida, és la funció que sempre s'executa quan el nostre personatge comença la seva execució en qualsevol escena. Després, la funció physicsProcess és la funció que s'encarrega de tots els processos físics, de tot el moviment del personatge. En aquest cas, el que fem és, per a velocity, que és una propietat inherent del caràcter body 2D, li diem que serà el movement direction, que serà el vector que nosaltres anem a definir, multiplicat per la velocitat. I el mètode move and slide és també un mètode propi dels objectes que es poden moure, que el que fa és començar aquest moviment. Després, hem de saber en quina direcció estem movent-nos per a poder canviar l'animació segons en quina direcció es mou el nostre personatge. Per averiguar en quina direcció estem movent-nos, el que hem de tindre en compte és velocity, que és un vector, quins valors té. Per exemple, si el valor en l'eix X és major que el valor en l'eix Y, és que està movent-se en horitzontal. Ara hem de comprovar si la X és major que 0, estem movent-nos cap a la dreta i per tant fiquem l'animació a la dreta. I si la X és menor que 0, estarem movent-nos cap a l'esquerra i ficarem l'animació esquerra. El mètode play que estem utilitzant és el mètode
que fica una animació o altra en marxa dins de l'Animated Sprite 2D. Ara fem el mateix per al moviment en Y. En aquest cas és important destacar que, donat que les Is en el món de Godot augmenten cap a baix, quan la velocitat és major que 0 és que estic movent-me cap a baix. Ja per últim ens queda definit la funció que decidirà en quina direcció es mou el nostre personatge de forma aleatòria. Aquesta funció l'anem a anomenar ChooseNewDirection i el que fem dins és donar-li valors aleatoris a la X i a la Y de Movement Direction. Una volta hem assignat aquests valors de X i Y aleatoris, el que fem és crear un timer en el nostre arbre de nodes amb un temps entre 2 i 3 segons. I elegim una nova direcció. Ara la funció ready li diem que només començar cride a la funció ChooseNewDirection i provem a executar el codi. En aquest cas ens dona un error. L'error és perquè hem entrat en una recursió infinita i és simplement perquè no hem fet el timeout del timer per a que bote quan acaba el temps. Si ara executem el nostre codi, podem veure el nostre bloop caminant de manera aleatòria per la pantalla. I això és tot en aquest vídeo. En el pròxim vídeo crearem personatges més avançats utilitzant altres nodes, com l'Animation Player i l'Animation Tree. Ens veiem al pròxim vídeo.